Bueno, us llegeixo el sonet d'en Foix. La poesia és una supervivència, Paul Valéry. Diu el poema: saber narrar en llenguatge vigorós, de lei desig i ples, i sense esforç, rimar vells mots amb el ritme dels cors, amants o folls, i gens fantasiós o dolç fallir, coronar de lluós éssers de carn, tot oblidant els morts, i l'ombra llur, reial, i d'un vell tors reprendre el tot vital i rigorós, saber sofrir sense llenguir, i amar sense esperar, i essent ardit del segle, témer l'enuig i el nàufrag de la mà, viure l'instant i obrir els ulls al demà, del clar i l'obscur, seguir normes i regla, i enmig, durats i savis, raonar. Gran sonet, eh? És un gran sonet, que a més és intel·ligible en comparació amb altres del mateix llibre. I fixeu-vos que el David molt hàbilment agafa el vers aquest, sense amar, sense esperar, i essent ardit del segle, llavors ell fa ser del segle. Sí. I essent ardit del segle, sí, està bé, està molt ben mirat, perquè de fet no copia el vers, perquè el Foix fa servir en gerundi, no? I essent, i a més posa un adjectiu, ardit, del segle, ser del segle, tema l'enuig i el nàufrag de la mar. Deixem aquí, fem un poema del primer poeta, que és el Andreu Vidal, que tenia un currículum molt diferent del Vicenç, que era el més jove, l'Andreu era el més gran, i a més és que publicava des dels 18 anys, o sigui que tenia una gran experiència i tenia molts llibres publicats en aquell moment, perquè era bàsicament un autor del Mall i de les col·leccions de Mallorca, de Tafal i de Moll i tot això, i tenia, pues, no sé, pues, un munt de llibres, eh? Que també exercicis, és del 59. Sí, exercicis de despoblació, llibre de les virtuts, necròpsia, que era un llibre impressionant, els dies tranquils, de l'any 88. Va morir en condicions molt... Dels dies tranquils farem aquest. Bueno, farem un de necròpsia, que és l'any 84. De la finestra estant, les mans em criden. Sent el trepig dels meus peus que fritzen escala avall. Els meus budells, com una serp llarguíssima, s'allunyen de mi. Lentament els ulls em fugen de la cara. I d'aquest llibre dels dies tranquils, del 88, que aquest poeta va ser reivindicat, el van traduir al castellà, aquests de la Rosa Cúbica, oi que sí, que va sortir aquella antologia d'André Vidal, i recordo que quan el van traduir, aquelles coses que el venien a vendre al diari, els de l'editorial, hòstia, mira el que hem descobert d'aquest poeta català. I jo pensava, hòstia, doncs era que no fa anys que el conec, no m'he emborratxat vegades amb ell ni res, per allà, per València, per Palma, no? Diu: calla, et ve, i escolta aquest silenci vast, ferit d'aromes i colors terribles. Ara és el temps que els arbres s'equivoquen i els ocells, desesmats, mosseguen les tres cares de la nit. Ningú no resa dins la casa dels somnis, ningú no cau pels escalons del cel, i la precisa maquinària del temps, fulgent un prodigi de peces i engranatges, va girant de cap enrere, roent, xerri queixant. Torna la llet a les sines pensides lentament, la carn es despodreix i les arbredes arrelen cap al cel. La llum retorna cap al sol, passant la lluna, i un déu de pedra sura sobre el mal. Tu i jo, dolça i tràgic i tràgica et ve, encara no hem nascut. Aquests poemes que ell feia com de visionaris, que és impressionant. Bueno, ho deixem aquí, no? Podíem fer uns poemes. Hem fet una oferta aquí del llibre Deu Pavos, que d'unes restes que em quedaven de l'any de la Quica. Si el voleu comprar, si algú no té pasta, ja li regalarem. I ens fem una copa amb l'estimat
Juan Pablo Roa, agrair a l'Associació d'Escriptors i també a la bodega Montevaco, que ara després de tot no recordo, que ens conviden a la copa de vi i al formatget. Molt bé. Gràcies.